infla, infla, infla. Ets un cap gros. Ei, molt bones a tots, aquí AstroCat, en el primer aniversari del canal AstroCat, el canal de YouTube, perquè AstroCat ja feia temps que existia. Aquesta vegada faré un especial de jocs que tinc de l'Steam, com que els que ja tingueu l'Steam ja sabeu què és, però pels qui no, és com tindre un ordinador d'internet, o sigui, tens molts jocs, alguns gratuïts, alguns no, alguns de rebaixa, alguns no. Bueno, ja sabreu quin d'allò. Si teniu Steam, ja us col·locaré el meu nom a sota i si us voleu registrar o algú, pues ja m'enviareu una sol·licitud. I si no... Bueno, doncs... Ara és el Garrimots, no jugaré a multijugador perquè no... Em dona molt de lag i tot, així que l'únic que faré serà el modo creatiu. I ja està, a veure si trobo un cotxe. Aquí. Sí, tinc un cotxe invisible, això serveix molt bé. Ala, no. Una altra vegada. Sí, és un cotxe invisible perquè... Ara trobo un cotxe. Perquè en el mode... És igual. Perquè en el mode multijugador hi ha un multijugador PvP, o sigui que la gent va fotent hòsties a tot i ple, i llavors pues, jo el que faig moltes vegades és, perquè no em matin, pues, li faig com una broma. I la broma és aquesta, a veure si la trobo. Aquí. Aquest cilindre gordo. I a veure on fico aquí. Vale, això és un file. Fuig d'aquí. Vale, un altre cop. Vale, ara sí. Llavors el que faig és, l'aixeco una miqueta, el bloquejo, o sigui que ara ja no es mou per molt que jo l'emputxi, i... Pum! El faig invisible. Què passa això? Que la gent ja em pot fotre hòsties, que aquí no... Aquí no passa res. Bueno, si em tiren granades per dalt, sí, però... no sé. A veure, la gent no és tan intel·ligent, no? A veure... Ui... Bof, ara me'l tiro aquí i em mato. Ui... Bo! Bueno, sí, aquest és l'aspecte i així és quan mors. Bueno, passem a un altre. Muec. Bueno, doncs aquí un altre joc. Aquest joc va de zombis. Ets un supervivent en un món zombi. I mira, t'has d'anar defensant-se de tot. El servidor té hora... Bueno, hora real no, hora mig real. O sigui, bueno, mig real. Que el temps no és com els jocs normals, però tampoc és el temps real. Bueno, si el teniu ja ho veureu. I si... Bueno, no, és igual, va, anem a buscar zombis. Zombi! Aquí, doncs, haurem d'anar apagant a zombis. Si és que apareix algun, perquè... Ara resulta que no hi hauran. Sempre em trobo zombis... I avui no hi hauran. En sèrio? Zombies... Zombies? En sèrio, tio? Bueno, aquí davant hi ha un poble, o sigui que aquí davant hi hauran zombies a tota hòstia. Una pedra.
Bueno, quan comences tens material, però quan et maten perds tot el material i com que amb aquest jugador m'han matat la tira de coses i la tira de vegades. Bueno, què? Culleres. Bueno, vaig a parar i quan trobi un zombi pues tornaré a connectar. Bé, tal com he dit, en els pobles o d'allò sempre hi ha zombis i ara aniré a los suicidas. El primer que aparegui li foto hòsties i que em matin els seus amics. Ah, i una mica de lag. A veure, senyors zombis, que estic aquí. No hi ha ningú. Va, que sé que esteu dormint, desperteu-vos. Va. Hòstia, tio, en sèrio? Sempre em trobo zombis i ara no, no? Què? És igual, escolta. Ataque! Va. Zombies. Va, tio, en serio? Mira, allà està, ole! Hola, senyor zombi, què, com estem? I no entra per mi? Que estic aquí! Ah, ara vens, no? Sí, perquè aquí als zombis ja li pots pagar el cor, perquè com ja sabeu, a no ser que li fotis el cap. Ja, vaig ficar la primera. 5 d'experiència añadida. Pasta! 40... Bueno... Mira, jo que pensava que moriria... Yuhu! Senyor zombi, que estàs aquí amagat. Va, vinga, surt. Que sigui aquí. Vine aquí. Tarugo! Que et foto un cap. Muere, muere, muere. Bueno, pues fins aquí un altre joc, i ara anem a passar un altre. Mueh. Bueno, aquí un altre joc, que és el... És l'Skyrim, o l'Elder Scrolls 5, crec, sí. L'Elder Scrolls 5, que pot ser la Bíblia. I, bueno, pues, ja ho veieu. Gràfics purs, ho té tot a tope. Tinc una catxa espada, d'aquestes de vidre. Els que tingueu l'Skyrim ja sabrà què em refereixo. Tinc la tira de punts d'habilitat. Vamos, que... Lo millor de lo millor, i aquest joc està molt bé. ¡Soldados! Anem-los a matar. Ah, que m'estava atacant un llop. Ui, és que sóc tan... Te lo advierto. Tu presencia inter... Eh? Què? Tu què, eh? Tu què? ¿Tú qué? Mira, ¿eh? Un Te lo advierto. Tu truquito. presencia interfiere Mantén con los ojos los del ahí. imperio. ¡Lárgate! 3, 2, 1... ¡Vuelo! ¡Ojo con lo que haces! Aquí un mort. Un altre mort. Tan, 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 tan. Toma! Sí, senyor. Cap tallat. On està el cap? Que se'n va el cap. És igual, deixa veure. Tu. Però espera. Me temo que... ¿Ves vos? Libera prisionero.
Voy a mostrar a esos perros descreídos a quién pertenecen esta. El próximo imperial que vea es hombre muerto. ¡Hala! ¡Ta-ta-ta! ¡He guanyat! Pues veieu, allà... Carrera Blanca, tot un poble allà, tot guapo. I després, la muntanya aquesta d'aquí dalt, pues puc anar fins al cim, fins a dalt de tot. O sigui, el mapa és 100% per... com es diu ara? 100%... bueno, com el GTA, vamos, ara que està sortint tot. Bueno, pues eso. Aviam, ara passem a un altre. Bueno.